Els experts recomanen fer exercici com a mínim durant mitja hora cada dia per evitar el sedentarisme, un dels problemes més destacats de la societat actual. I aquesta era la recomanació que va centrar els actes del Dia Mundial de l'Activitat Física que es va desenvolupar diumenge. Enguany, la ciutat de referència a Catalunya va ser Tortosa, una tria que no era casual. Volem conscienciar la gent de la importància d'incorporar l'activitat física per la salut de les persones. Som un país exemplar en el món esportiu i hem de ser un país exemplar en el món de l'activitat física per la salut i per al benestar de les persones. No venim a Tortosa per casualitat. Nosaltres, a l'hora de promoure aquestes activitats, ens basem molt en ciutats que tinguin en l'esport una de les potes importants de la seva política, i Tortosa és un cas com aquest. A Tortosa, al llarg dels últims anys, ho recordava l'altre dia, hem incorporat diferents circuits urbans, hem obert la via verda a la ciutat, hem incorporat quasi 6 quilòmetres de carril bici quan no en tenia ni un metre, i per tant estem intentant establir totes aquelles infraestructures per a que aquest hàbit saludable de l'activitat física sigui fàcil de practicar. Els assistents van poder sumar-se a una caminada que va recórrer els principals punts d'interès turístic de la ciutat. Ho van fer amb un miler de globus en forma de cor, amb què volien simbolitzar els efectes saludables de practicar algun esport. En finalitzar, els participants al Dia Mundial van poder practicar més d'una desena d'esports en col·laboració amb diversos clubs del territori, des del ciclisme fins al rem, passant per les birles típiques de les Terres de l'Ebre. És clar que, com sempre, hi ha qui va preferir mirar-s'ho des de la distància.